Hola, enoturista curiós. Et proposem descobrir les comarques de Barcelona a través dels paisatges del vi. I si vols, amb una mica de sal. Sabies que fa 36 milions d'anys la Catalunya central estava inundada per l'oceà Atlàntic? I que tota aquesta riquesa geològica i patrimonial encara es nota avui en dia fins i tot en els seus vins. Si ets curiós, acompanya'ns en aquesta ruta. Bages, la sal de la terra. Et proposem començar dins d'una mina de sal, travessar el geoparc de la Catalunya central, descobrir cellers arters i acabar en una casa rural rodejats de vaques. El secret turístic de Cardona està amagat sota aquest castellet. Des de dalt de la muntanya de sal, un minibús baixa fins a l'entrada de la mina. Això que veieu és un oceà sec. La gran capa de sal amagada sota terra va emergir com una piràmide per pressions subterrànies. Que ben explicat! Vols que et dediqui la cançó Soy minero? Millor que no. Els miners van marxar als 90, després de 60 anys d'extraccions. Van deixar sales com aquesta, a la Capella Sixtina. Una sensació, diria, única, que és entrar a l'interior d'un jaciment, veure uns colors, unes formes i unes textures absolutament sorprenents. Ni el millor artista seria capaç de reproduir el que la geologia ha fet a Cardona al llarg d'anys. La pluja forma estalactites salades. Curiositats com aquesta estan molt ben explicades. És una visita recomanable per a tota la família. La sal va convertir Cardona en una vila poderosa, custodiada sempre pels senyors del castell. La sal va obrir vies de transport entre Cardona i Manresa, camins que avui us permetran descobrir el paisatge del geoparc de la Catalunya central. Un territori reconegut per la UNESCO. La UNESCO l'ha reconegut com un lloc on jeure? Sí, i tant. I també com un lloc per fer curses. Una de les varietats ancestrals del Bages és la picapoll. Dóna un raïm menut i pigat que s'ha convertit en l'emblema de la Deopla de Bages. En aquest celler fa més de 100 anys que la treballen i no és una varietat ni fàcil ni rendible. Us he portat a la vinya més vella que tenim de picapoll. És una vinya plantada el 1906. Una vinya, jo crec que la més antiga d'aquí Artés, però com podeu veure, està xulíssima. El Josep i el seu fill Aleix fan dues classes de picapoll, el jove i el criat amb botes d'acàcia, i trobareu la riquesa geològica del Bages. Aprofitant que és temps de verema, anem a tafanejar com descarreguen un remolc amb merlot. Queden pocs pagesos i són grans. La picapoll la podeu tastar o comprar en aquest wine bar o a l'agrobotiga. Unes setmanes a l'any us en venen gotims. La quantitat de picapoll que hi ha avui dia contrasta amb la poca que hi havia fa 60 anys. Cap a mitjans dels 50, quasi bé desapareixen les vinyes de picapoll aquí al Bages. Què va fer aquesta cooperativa? Des de l'any 1955 fins ara, que estem elaborant picapoll monovarietal embotellat amb ampolla de 3/4 de litre. Això va fer que el pagès li poguessin pagar millor el quilo de raïm i no ha desaparegut mai, gràcies a aquest fet. Després d'un tour per Artés, busquem un refugi on notar la tranquil·litat de viure en aquests camps, abans envoltats de vinyes, ara de boscos. Els propietaris són pagesos i a banda de les vistes espectaculars, també escoltareu el dringar dels esquellots. Tot el dia descobrint la riquesa geològica del Bages per acabar tastant-lo a la copa. I al costat d'un prat de vaques. Moltíssim m'està agradant el Bages. Salut!